Avui farem macarrons farcits. Ens agrada la pasta de totes maneres i aquesta també ens agrada i a més per dissimular una mica que mengem pasta la farcim amb verduretes, però bueno, també amb formatges, si no seria molt avorrit. Per fer aquesta recepta agafarem 20 macarrons d'aquests grossos, un manat d'espinacs que jo ja he bullit i escorregut ben escorregut, 100 grams de xampinyons, que de fet, com que no en tinc, utilitzaré ceps. Coses del confinament. Per el formatge agafo formatges cremosos i formatge blau. Jo tenia una mica de Filadèlfia, tenia petit nevat i ho barrejarem tot. I llavors també utilitzaré parmesà ratllat per gratinar. Amb mitja dotzena de tomàquets faré una salseta de tomàquet. Necessitarem oli també, nou moscada i sal. L'aigua dels macarrons ja està bullint, hi he tirat la sal i ara hi tiro els 20 macarrons. Bé, n'he posat un parell més per si se'n trenca algun. I aquests macarrons han de bullir 15 minuts. Jo els deixaré uns 12-13 que quedin bastant al dente. I ja tinc l'oli aquí preparat per fer el tomàquet fregit. L'he ratllat, hi he tirat sal i ara ho deixarem que es vagi fent. Començo a preparar el farcit. De moment he barrejat el formatge Filadèlfia, el formatge Rocafort i el petit nevat. Els he barrejat ben bé fins a tenir aquesta pasta. Al mateix temps també anem passant els bolets per la paella amb una mica d'oli, que es vagin fent i perdin tota l'aigua. He posat els bolets a dintre el got del mini pimer, ara hi tiro els espinacs i ho trituraré tot ben triturat perquè em quedi molt fi. Un cop ben triturat, afegeixo els espinacs amb els bolets a la barreja de formatges i també hi afegeixo ara la nou moscada i començo a barrejar. I un cop tot ben barrejat, ho fico a dintre una màniga pastissera, que he posat a dintre un pot de mini pimer perquè se m'aguanti bé. Unto una miqueta al fons de la safata amb oli, que no se'ns enganxin els macarrons. I ara es tracta d'anar-los omplint amb cura. Poso la mà al darrere perquè no se m'escapi el farcit i els vaig col·locant a la safata. A mig omplir hem hagut de canviar de safata perquè hem vist que no ens hi cabien i ara vaig escampar-hi la mica de salsa de tomàquet que hem fet abans per sobre. Mentrestant ja he anat escalfant el forn. I per sobre ja hi tirem el parmesà ratllat i estaran a punt per anar-se'n al forn. Els hem tingut 5 minutets al forn a uns 180 graus i després 5 minutets més al gratinador i ara ja els tenim a punt per menjar. Bon profit!